Crec que este debat dona poc de sí, més que el que ja hem dit. L'única cosa que jo volia afegir és que ens està dient, ens acusa de fer demagògia perquè estem parlant de l'importància de mantenir investigadors en lloc de crear centres buits, i jo el que li dic és que això es decideix en funció de les que són les prioritats pressupostàries. De la mateixa manera que vostè està dient que ara no s'està fent, vostès tampoc ho varen fer, i en lloc de mantenir investigadors i investigadores en el centre IVIA, que és el centre mare de la investigació i la recerca en matèria agrària al País Valencià, vostès varen decidir crear un centre en Carlet, un altre en Requena i un altre en Almassora, que es varen quedar buits. Això és el que estic dient. Tots aquests milions, figures vostè quanta gent hauria pogut mantenir en l'IVIA en funció de prioritats pressupostàries. El que passa és que el PP sembla que treballava a molt curt termini per afavorir els interessos de no se sap qui, però sí, ja li dic jo, que no és del sector, perquè el sector Intercop, d'acord, va fer una petició, però m'estranya molt que va demanar que només es fes a Almassora, i per què no a Alacant, i per què no a València, que no tenim cultius de secà i de fruits secs i d'olivera allí que siguin importants? Evidentment que sí. Per això, des del nostre punt de vista, lo lògic hauria sigut reforçar eixe treball en l'IVIA, no creant centres buits. Nosaltres, insistís, no entenem aquesta política de creació de centres sense persones, i pensem que lo important és, sobretot, donar alternatives. Insistís també respecte al que deia abans, en un context de canvi climàtic, en lloc d'afavorir polítiques d'augment del regadiu i de construcció de grans infraestructures i de transvasaments, s'hauria pogut fer un estudi de reversió del regadiu cap al secà per a donar força a aquests cultius. Vostè fa la cara aixina, però és que resulta que és el que la resta del món en el clima mediterrani està estudiant, perquè aquest és el nostre futur. Jo crec que no se n'adonen que el pol nord i el pol sud s'estan derretint de veres, i que així ens arriba el desert de veres, no és un conte de fa 20 anys. Ara hi ha tantes demostracions científiques que ho recolzen, que o ens posem les botes, les piles, i actuem amb urgència, però urgència real respecte al que la comunitat científica ens està dient, i que el meu company Estany aprofundirà després sobre el tema del canvi climàtic, o si no, deixarem els nostres agricultors que fan regadiu completament morts de fam. Per això, el del que jo parlava era de prioritats polítiques, i no enganyar a la gent construint centres sense investigadors després. Gràcies, senyora Escó.